Per Sant Joan, el curs escolar s'acaba i és per això que alguns pares de l'escola Bressol dels Daus van decidir crear un espectacle com a cloenda pels més menuts. Gràcies a molt temps de treball, va ser tot un èxit. Tots sortits de primera. Moltes hores dedicades a preparar tot l'atrezzo i d'una forma a l'aventura anomenada el somni dels Daus. Somiant, una nena coneix a uns elefants constructors que li encarreguen el deure de trobar la granota. Tot i no ser una feina fàcil, ja que no sap quin camí ha d'agafar, tindrà sort, ja que anirà coneixent diferents animals que l'ajudaran amb la seva tasca. Els primers animalons amb els que es troba són uns conills saltaires i bromistes que intenten ajudar-la, però que malauradament no ho aconsegueixen. Els pollets, en canvi, van ser capaços d'orientar-la cap a la granota i, de pas, ensenyar-li una cançó perquè mai més no passés por. Els cavalls i els dofins són els altres amics que també l'ajuden a trobar, finalment, la granota. Junts aconsegueixen posar fi a l'important construcció que duien a terme els elefants. Finalment, la nena desperta del seu somni, però amb la certesa de que es pot fer realitat. I aquest lloc es diu Els Daus.